I aquest any hem fet un esforç especial per visibilitzar la campanya i tindrem 4 autobusos. Normalment l'any anterior, els anys anteriors, teníem un autobús. Tindrem 4 autobusos, que són el 6, el 60 i el 90, i després tindrem un 4è autobús que rotarà entre les diferents línies, que encara no està assignat, però farem que roten totes les línies per a donar encara més visibilitat. Un autobús que hem vinilat de manera integral en el lema de la campanya i, per suposat, en els nostres canals de comunicació també donarem molta informació.